són petites i suaus, i a mi m'agrada fer carícies de pau. No serveixen per empènyer ni per fer plorar, sinó per donar-te la mà i ajudar-te a caminar. Si estic enfadat o enfadada i no sé què fer, respiro ben fort i em quedo bé, perquè sé que parlant amb tacte i escolta tot se soluciona molt i molt millor. Les paraules boniques són com un regal que ens fan sentir bé i ens treuen tot el mal. Ni un copet ni un crit, que ens fan el cor